Benvinguts, eh? Em sentiu al fons? Perfecte. Ai, ha quedat una mica desplaçat això, però bueno. 10 anys amb... bueno, sóc en Frank. No treballo al City Lab, eh? Passa que aquesta samarreta me la van regalar la primera edició de la jornada programa, 2009. I em feia il·lusió portar-la avui per assenyalar, per mostrar el meu agraïment a la gent del City Lab per tota la feina que han fet al llarg d'aquests anys. Bé, 10 anys amb Scratch. Doncs, m'han donat 10 minuts per fer un resum de la història d'Scratch en els últims 10 anys, que són els 10 anys que té. I tot comença, en el fons, aquí. No es veu, eh? Això ha quedat desquadrat, perquè aquí és 2004. Això ho podíem arreglar, si no, no es veurà... Aquí es veu bé, no? Aquí es veu bé... El què? Sort que tenim el Joan aquí, un aplaudiment pel Joan. Ah, sí. Ai. Vale, molt bé. Doncs això comença el 2004 i clar, si compteu, 2004 fa més de 10 anys. Vale? Perquè en el fons aquesta és la primera versió d'Scratch. És una versió que no es va fer pública, sinó que es va dissenyar específicament per un lloc. Es va dissenyar per això. Per... Ai, què està passant, Déu mío? No va. Per això, pels Computer Clubhouse. La història està, el 1989 els demanen a la gent del MIT que muntin un taller de robòtica al museu de l'ordinador. Vale? Munten el taller aquest, el fan amb Lego Logo, que era la versió que tenien del logo per poder programar els robotets, i un dia arriben al museu tres o quatre nens que flipen, entren allà i amb un petit motoret i poca cosa més aconsegueixen que giri una roda i a partir d'aquí construeixen un cotxe. El dia següent tornen i a aquest cotxe li construeixen una grua que el pugui aixecar i moure's. I així durant tota una setmana aquests nens van al museu a fer aquestes activitats, fins que al cap d'una setmana, quan els nens i nenes tornen al museu, s'havia acabat el taller. S'havia acabat el taller i comencen a passejar pel museu i tal i qual, i al cap d'una setmana més avisen a seguretat que hi ha tres o quatre nens que estan molestant i estan destrossant el museu. Es van adonar que aquests nens no tenien activitats dins del museu que fossin creatives, que els permetessin fer coses. I d'aquí va néixer el Computer Clubhouse, uns clubs gratuïts on els nens i nenes podien anar a programar, crear les seves coses i tal i qual. I creen Scratch per això, bàsicament perquè els nens es puguin expressar d'una manera creativa. Ai, nens, tio. I això és... 2007, la primera aparició oficial d'Scratch, traduïda inicialment per l'Eugeni Catalán, que no sé si ha vingut avui, però molt, molt agraïts perquè la va traduir ell inicialment al català. I això va ser 2007. Què més va passar? Doncs... Ai, ai, ai. Això em fa molta il·lusió, eh? Jornada programa 2009. Em fa molta il·lusió perquè s'amaga. El Jordi Delgado s'amaga perquè, bé, a la jornada 2009, això és una cosa que es diu molt, va ser la primera, érem 30. Érem 30, gairebé més o menys els que estem aquí, doncs 30. I va ser el primer Scratch Day. El 2009 fins i tot hi havia pressupost per samarretes, per tothom que venia. I van començar això, les trobades, aquest moviment d'aprendre i mostrar els nostres coneixements sobre Scratch. El mateix 2009 va aparèixer la versió que ens va acompanyar més temps, la 1.4, l'Scratch que tenia molt poques diferències amb l'anterior, però la diferència principal és que podies connectar al kit de WeDo. Una cosa importantíssima, jo no me la recordava, que va aparèixer el bloc de pregunta i resposta, això no hi era abans, i no podíem fer trivials ni coses d'aquestes. Fins que arriba 2012 amb la versió 2.0 de Scratch, que va causar dolor a molts dels presents aquí perquè estava fet en Flash, no?
Estava fet en flash i abandonàvem a l'small talk i tot això va ser un drama horrorós. En aquells moments no sabíem ben bé per què ho havíem passat a flash. Doncs bé, el motiu era un solament. En aquell moment teníem Scratch offline i la web on comparties els projectes a part. La gent de l'MIT el que volien és que compartir projectes fos molt més fàcil i van decidir que tot estigués directament a la xarxa perquè fos molt més fàcil crear comunitat. Per poder fer com... I l'altra cosa era que volien que fossin compatibles tots els projectes que s'havien fet fins aquell moment amb la nova versió. Van equivocar-se i van triar Flash, però tenien com a mínim una idea, la idea de crear una comunitat. Una comunitat que es va crear, i ara us haig d'explicar un acudit. Diu, el saben aquell que diu que és un català, un holandès i un americano que s'encuentren en Cambridge, Massachusetts, i atendiendo la Scratch Conference del MIT. I l'americano li diu, escolta, Tito, com és que sou tants pocs europeus aquí? I el català, és que és molt car venir. I l'holandès diu, hosti, podríem muntar-ho això a Barcelona, no? I jo dic, sí. I total, que la gent del CityLab, que van veure el tuit que vaig fer, van dir, vale, doncs muntem-ho. I el 2013 tenim la primera Scratch Conference europea, amb la presència del Mitch Resnick, un dels creadors de Scratch, i la Karen Brennan, que portava la part educativa i les conferències del Mitch. I això va ser 2013. Aquest any hi ha moltes conferències internacionals. La que ens queda més a propet és la del juliol que es fa a Bordeus. El 2015 apareixen les extensions de Scratch, però molt abans, suposo que ho coneixeu, si no ho coneixeu, poder connectar catxarritos i coses a Scratch. Molt abans ja gent havia fet coses, teníem l'Scratch for Arduino, els mòduls per picacs, hi havia moltes coses, però van decidir aglutinar-ho tot en una, amb la idea de poder connectar Scratch amb el món real. I ara el que ve. 2017, en principi a finals d'any hem de poder provar ja la versió 3.0 de Scratch, que funcionarà per tauletes, està basada en HTML5, funcionarà per, bueno, serà la rapera, diuen. Veurem. En aquests moments es pot accedir a una versió experimental per poder provar com va, i ells diuen que té dues gramàtiques, té aquesta que és semblant a la, si heu provat, a Scratch Junior, no? Recorda una miqueta, tindrà aquesta i aquesta. És a dir, podràs triar amb quina de les dues vols treballar. Ja us dic, el calendari és que al finals d'any ja es pugui provar, segurament no. Serà més endavant, perquè sempre dient soon, ja veuràs tu, soon. És maco això, eh? Això és l'Scratch Conference de l'any passat. Abans de començar la taula rodona, m'agradaria explicar una mica per què estem aquí, no? I és amb una cita d'en Mitch Resnick, que el que havia dit, que bàsicament això ho vaig dir fa poc també, no? Tot això no va d'aprendre tecnologia. No va d'aprendre tecnologia. Podem aprendre tecnologia, però no va d'això. Això va d'expressió. Això va de comunicació. Això va de permetre als nens i nenes que es puguin expressar digitalment sent creatius. Volem que els nostres alumnes siguin productors i no pas espectadors. I dit això, dono pas a la taula. A veure si ja està. Sí. Ah, volem fer una prova. No. Ah, sí que ho sabia. Bueno, doncs això. S'ha entès, no? Si no ho heu sentit, la idea és que tuiteu preguntes que tingueu per la taula rodona. I si us sembla, jo
Jo m'agradaria que es presentessin breument. La meva feina, bàsicament, és evitar que s'enrotllin. O sigui, és la meva funció, amb la qual cosa, més que presentar-vos, explicant la vostra vida, m'agradaria que expliquéssiu per què esteu aquí, és a dir, quina és la vostra relació amb la robòtica, la programació, l'Scratch... Mireia. Una pregunta tècnica. A part de presentar-me, contesto la pregunta de la taula, fem així una ronda... No, primer presentat. Vale. Soc la Mireia Dòcil, professora de matemàtiques de l'Institut de Vilafant, i vaig engegar, juntament amb en Sergi i d'altra gent, el projecte CodeClub.cat.org, de tallers de programació gratuïts per a nens de 5è i 6è de primària, bàsicament. Actualment ja vam inserir també aquest projecte a les biblioteques públiques de la Generalitat de Catalunya i ja han gaudit del projecte, no sé, entre 500 i 600 nens aquests tres últims anys. Vale. Intentaré ser breu, però vull explicar la meva història que va una mica enllaçada amb el que parlàvem. Jo el 99 encara estava estudiant i vaig decidir muntar un xiringuito per ensenyar a nens a programar. Clar, ara ens costa, però el 99 jo enganyava els pares, bàsicament. No sabien que venien a fer els nanos i jo comprava pics, que eren aquells xips que servien per rebentar el Canal Plus, i amb un compilador creuat els programava en Basic i feia robots. Llavors el 2007 vaig trobar l'Scratch i vaig trobar el CityLab i vaig conèixer el Joan Güell i el Jordi Delgado i aquesta gent que és una passada, és un dels descobriments de la vida. I el 2008 me'n vaig anar a l'Scratch Conference. Clar, en aquell moment jo pensava, l'únic tonto del barri que està ensenyant a programar els nens de Catalunya deu ser tu, i després a veure el Joan i el Jordi que compartien un vídeo vaig dir, bueno, ja no estic solo, no? I el 2008 me'n vaig anar al MIT, me'n vaig anar a la primera Scratch Conference i em vaig trobar amb un munt de gent d'arreu de tot el món que pensava de forma semblant i vaig dir, bueno, doncs no estic tan loco, potser anem bé, potser aquesta és la línia. Llavors en el 2009, doncs amb la gent de CityLab i amb el recolzament del Departament d'Educació vam muntar aquest poble del que parlava el Fran, hi havia 30, 40 persones i vaig dir, bueno, anem bé. I ara doncs arribo i veig que hi ha una xifra de més de 450 inscrits i que hi ha gent que s'ha quedat fora i dic, bueno, doncs potser no estaven tan bojos i potser anem en la línia. Llavors, bueno, per mi és un goig i és un honor haver estat des del principi en aquest ressorgiment. Bueno, jo sóc professor, David Llamas em dic, sóc professor de secundària, tecnologia, llavors faig temes d'aplicacions, no? Em mobilitzem la informàtica, temes de robòtica, no? O sigui, però, bueno, però jo crec que estic més aquí per al paper que estic fent de voluntari a primària, no? On vaig començar muntant uns petits tallers a l'escola de la meva filla i veia que s'engrescaven, llavors vaig tirar una pedra a la direcció, no? O sigui, els vaig mirar de vendre la moto per poder fer programació i robòtica i aplicacions mòbils i tot des de P3 fins a 6C. M'ho van comprar, bueno, i portem ja un parell d'anys treballant-hi i bueno, estic molt content dels resultats que estem arribant. Després, bueno, amb el director de l'escola mirem un vídeo, ostres, que xulo això, i veiem que en Fran, no? O sigui, el 2007 ja estava dient coses com el que és, oh, estem descobrint nosaltres ara, no? O sigui, ostres, que estem fent moltes voltes per arribar una mica al que ja a descobrir la sopa d'all, no? O sigui, però bueno, però estem molt contents de fer-ho. Bé, doncs bon dia, sóc Florenci Pla i sóc, podríem dir, l'impulsor i coprofessor d'una assignatura de pensament computacional que hem incorporat aquest any a la formació bàsica de mestres. O sigui, Andorra ofereix un bachelor en ciències d'educació, és el que aquí seria el grau d'infantil o primària, i ja l'any passat vam fer una primera experiència dins d'una assignatura que faig didàctica de la ciència i tecnologia, de fer un mòdul de pensament computacional. Va agradar molt als estudiants i aquest any per primera vegada l'hem incorporat com a assignatura optativa dins d'aquest bachelor i a veure si a curt termini, més que mitjà termini, la incorporem com una assignatura obligatòria. Creiem que aquest tema, els futurs professionals de l'educació han de sortir formats amb això, ho han de conèixer, que ho aplicaran o no aplicaran, però han d'estar formats amb això, i més que formats, quasi diria que, bàsicament, si perden la por ja tenim una garantia, perquè és ficar-s'hi. El problema és que
fa respecte. He de dir també de que la ciutat d'Andorra és una ciutat molt petita, o sigui, de grups molt reduïts, o sigui, nosaltres ens veiem d'ingressos de 20, entre 20 i 25 alumnes del primer any. Aquestes activitats optatives es fan a partir de 5 alumnes i es tiren endavant, i aquest any hem tingut 10, o sigui, ha sigut que l'assignatura pot ser que ha tingut més èxit optativa a Magisteri o Ciència d'Educació de la Universitat d'Andorra. Sí? No sé si arriba. És igual, així ja va bé. Gràcies, Fran. Hola, el meu nom és Roser Cussó, soc professora de tecnologia, però no, en aquests moments estic treballant des de fa uns anys a l'àrea TAC, al Departament d'Ensenyament, i bueno, estic aquí una mica per explicar, a veure quin és el plantejament o quines possibilitats d'ajut i de formació i de materials estem generant i estem engegant des del Departament d'Ensenyament. Ja sabeu que l'any 2012-2013 des del departament es va fer una col·laboració amb la gent de la Fundació Mobile World Capital, els que fan el Congrés dels Mòbils, i a partir d'aquí van començar a sortir tot d'iniciatives. Una d'elles, que és la que ha estat així més reeixida durant el temps, és la creació d'App Education, que vol dir tots els materials aplicats a l'assignatura d'informàtica a partir de l'any 2013-2014 per crear apps, però en el sentit d'agafar l'assignatura d'informàtica optativa que fins ara existia i que estava, diguéssim, plena de continguts que no tenien relació entre ells, i donar-li un fil conductor, treballar per projectes i que els alumnes, en grups de 4 o 5, simulin ser una empresa, una startup que desenvolupa una app des de el moment en què detecten un problema de caire social i generen, busquen, fan l'estudi de mercat, fan els seus vídeos promocionals, fan les seves enquestes, desenvolupen l'app i finalment la presenten als seus companys. Lligat amb això, van començar el 2013-2014 amb a l'assignatura d'informàtica, a quart d'ESO. L'any després ho vam desenvolupar per tota l'assignatura de tecnologia de tercer, que això vol dir que inclou també tota la part que no és, diguéssim, de curricularment de programació. I després, l'any posterior, vam saltar cicles formatius de grau mitjà i enguany cicles formatius de grau superior. Hem desenvolupat tots els materials, de forma que són cursos Moodle descarregables i que estan a Alexandria i que es poden baixar, instal·lar, remenar, fer-los vostres, posar mòduls, treure mòduls, però la idea és que els alumnes treballin absoluta i totalment des del primer dia fins al final amb un projecte, amb un real projecte, o sigui, no a trossos, sinó fent una continuïtat, això és molt important per ells. I la veritat és que estem en aquests moments amb una moguda de 20.000 alumnes, que es diu ràpid, entre tots. Una cosa. No. És que, sí, gràcies, Frank, però no, però és que va lligat en tot això. Aleshores, la gran novetat és que l'any vinent, ja estem acabant els materials de Scratch per 5è i 6è de primària, en la mateixa línia, és a dir, tots els materials que es podran descarregar i col·locar en el Nodes, en aquest cas, dels centres de primària, i això és la novetat que us volíem presentar avui. Jordi. Hola, em dic Jordi Delgado i sóc professor titular al Departament de Ciències de la Computació a la UPC, i des del 2008, de fet abans que s'inaugurés, vaig començar a col·laborar amb el CityLab, i això fins al 2011 o així. Vaig tenir la immensa sort de poder treballar amb en John Well, amb en José García i este, amb el Víctor, amb el Bernat, en fi, amb un munt de gent que va ser un privilegi treballar, però també m'agradaria mencionar una cosa que no ha sortit, i és que jo recordo en l'any 2008, em penso que va ser, no, devia ser el 2009. En el 2009 nosaltres vam anar a la Via Augusta, el Joan, el José i jo, a parlar amb el Departament d'Ensenyament, perquè havíem contactat amb ells amb el tema. I anàvem angoixadíssims perquè, clar, havíem de pensar, i aquesta gent que li expliquem, com els hi venem la pel·lícula, com els convencem de que tot això que estem fent...
Val? No ho sé. Val, doncs la cosa és que estàvem una mica preocupats, no? Com els convencem de que tot això té algun sentit i que estaria bé que col·laboréssim? Per sota? Per dalt? I que estaria bé que col·laboréssim, no sé, jo faig el que em diuen. I la immensa sorpresa per nosaltres va ser que no vam necessitar convèncer ningú, perquè vam tenir la sort de parlar doncs, amb el Jordi Achón, posteriorment amb en Jordi Vivancos, i eren gent que ja estaven prou convençuts, no calia vendre'ls res. I des d'aleshores la col·laboració, perquè em penso que el CityLab no ha deixat en cap moment de col·laborar amb el departament. La qual cosa he de reconèixer que ha estat un privilegi i una sort. Des d'aquella versió del Linux, del LinuxCAT es deia? No, LinkCAT, el LinkCAT. Molt bé, doncs gràcies Jordi. Hem de tenir un més del micro, bé. Ha quedat molt clar tot el que hi ha dit, sense interferències. Doncs mireu, primera pregunta per la taula, pago això. Primera pregunta per la taula és molt bé aquest rotllo del pensament computacional, la informàtica, la programació, però exactament quan parlem de pensament computacional, qui és? A veure si ens ho podies contestar i per què ho hem d'ensenyar. Sí. Doncs començaré jo. Bé, repeteixo, bé, fins i tot la paraula que s'ha de pensament computacional quan vam muntar l'assignatura a la universitat, alguns companys professors me la van qüestionar. Jo si tingués a fills, no transportaria aquesta assignatura. Diu, perquè diu, associo el pensament computacional que me'ls faràs pensar com una computadora. Diu, jo no vull que siguin cap quadrats, dic tot el contrari. Dic, no sé com li haurien de dir, però clar, l'estàndard és aquest d'aquí. Jo potser es podria parlar una mica també la part important del pensament computacional, a part de la part pràctica o la part més física, per mi és la demodelització del pensament. O sigui, això que jo tinc al cap, això que jo vull fer, com ho puc representar d'alguna manera, d'una manera o d'una altra, cada una, com més bé li vingui, perquè encabat jo això aquí ho pugui aplicar i allò més o menys funcioni. Ja sé que el tema d'assaig i error funciona molt bé, però si podem evitar alguns tipus d'errors, avançarem també més de l'objectiu. O sigui, primer pensem allò que és el que volem fer i en acabat ho podem aplicar. I sobretot també fer veure, intento fer veure si més no amb aquesta assignatura, de que el pensament computacional el fem anar des de que naixem. Sempre els hi explico, vull dir, el nen quan té 2-3 anys sap a qui ha de demanar xocolata, a qui li ha de demanar diners, a qui li ha de demanar... O sigui, a base de... Ell té un algoritme, sap com ha de procedir, perquè llavors aquest algoritme que tenim internament i que hem après a poc, si des del principi som capaços d'anar-lo representant d'alguna manera, doncs acabant no ens sorprendrà de dir abans de fer anem a pensar què és el que vull fer, a veure, on soc, a on vull arribar. Llavors aquesta paraula pot ser de pensament, jo el cas li diria modelització, o sigui, com puc modelitzar, com puc representar aquest coneixement. És que... Podem fer, si vols. Ens arrombem més, no? La taula moguda. És el nou concepte. Clar. Moltes gràcies. No, així ens arribem tots. Val? Se'm sent? Sí. Jo el que volia afegir, lo siento Marcos, és que què ens va moure a començar a fer tot això? Si més no personalment, no? Jo vaig desembarcar aquí al CityLab, sí que és veritat que... No, el Ramon Sangüesa, un dels creadors també del CityLab, que ja no hi és al CityLab, i ara fa altres coses, em va parlar de l'Scratch, i jo vaig venir aquí al CityLab amb el tema de l'Scratch i de l'Small Talk i del... perdó, pensament computacional, tot i que la Janet Wink a Cornell encara no havia fet servir aquest terme. La idea era, senzillament, que els pares espirituals del Mitchell Resnick, Seymour Papert, Alan Kay, o sigui, pensadors que
que li havien estat donant voltes en els anys 60 i en els anys 70 a que els nens fessin servir ordinadors. Aquesta manera de veure la novetat que la informàtica realment aporta era la que una mica volíem portar al CityLab i d'alguna manera també volíem propagar, tant com fos. I la idea senzillament és, què és el que aporta l'ordinador avui dia? Per què aprendre a programar està bé? O sigui, perquè és la professió del futur? Bueno, no, el futur ja està aquí, i ja fa molts anys que és la professió. A informàtica no tenim atur, així l'UPC, les dades de l'UPC us ho poden demostrar. La qüestió senzillament és, programar és, com ha dit el professor, és senzillament fer models del món, val? I fent models del món d'una manera determinada, no de qualsevol manera, d'una manera formal, ens acosta molt al pensament científic i al pensament matemàtic. I també, d'alguna manera, ens permet expressar el que estem pensant de diferent manera. En un llibre d'introducció a la programació que feien servir el MIT fa molts anys, es parlava de la epistemologia procedimental, no? Que és un paraula així una mica estrany, però que senzillament el que vol dir és que tens una manera nova de conèixer, que és fer més preguntes al voltant del com que no del per què. Val? Aleshores, la novetat era aquesta, i home, jo vaig acabar una mica la col·laboració amb el CityLab cap als voltants del 2011, però ja he continuat pensant, he continuat llegint què diu la gent sobre això de que s'ensenyi a programar, i una de les queixes que volia treure amb el permís del Frank i del Marcos, que també m'havia dit que tenia certa manera de pensar a fi, és que el nivell del debat trobo que no està a l'alçada, sobretot amb els detractors. No? Hi ha gent que diu que això d'aprendre a programar a les aules doncs és una tonteria i no s'hauria de fer. Bueno, aquestes són per mi la gent interessant, perquè amb els altres ja hi estic d'acord. Però quines són les raons que esgrimeixen per argumentar? Són molt pobres. Són molt pobres. Ningú està qüestionant els plantejaments epistemològics de Popper, d'Alan Kay, etc. Senzillament estan dient, bueno, jo què sé, queda molt alternatiu, no dic que no cal aprendre a programar ara. I la veritat és que el nivell de debat és pobre en aquest sentit. La Mireia volia fer un comentari? Sí, jo vull fer un comentari que, bueno, de fet, pensament computacional no té per què tenir a veure amb programar. O sigui, no, les escoles, o bueno, parlant de les escoles, poden treballar el pensament computacional i no per això que els nens programin. Val? O sigui, per mi són dues coses diferents. Tot i que mirant a la literatura, o sigui, hi ha gent que ho identifica amb la capacitat d'utilitzar eines informàtiques per a resoldre problemes, no? Hi ha aquesta base de resoldre problemes, però jo diria que té més un vessant d'aplicar conceptes que generalment són destinats a la programació per resoldre un tipus de problemes, o sigui, fer una anàlisi, descomposició de problemes grans en problemes més petits, modelitzar, abstraure. Val? Jo és això el que... Estàs modelitzant, al cap i la fi. Sí, però no implica necessàriament el programar en el fons. Bueno, el que m'estàs dient és que t'estalvies l'últim pas, que és el de la implementació, però tot el que has fet abans és programar, en realitat. Sí, correcte. Val? Només deixa'm afegir una petita cosa, que és el quid de la qüestió no estava en que els nens aprenguessin a programar. Mira, Seymour Papert, en un article, explica una anècdota que a mi em va semblar molt, molt relevant i que sempre l'explico, és probable que ja me l'hagueu sentit dir alguna vegada, que és, diu, jo estava molt emocionat, m'anava a les escoles, els explicava el meu rotllo sobre per què s'ha d'aprendre a programar, i la gent m'ho comprava, entusiasmats i tal, i al cap d'uns mesos hi tornava i me n'adonava que no han entès res. Per què? Perquè el primer que feien era muntar una aula d'informàtica. No és això. Muntar una aula d'informàtica té tant sentit com muntar una aula de llapisos. S'entén? És a dir, la gràcia no està en que aprenguin a programar, la gràcia és que facin servir Scratch per fer treballs d'història, de llengua, de matemàtiques, de filosofia, més igual. Val? La cosa és que programar forma part d'una nova manera de pensar. I això és potser el que l'ordinador aporta, o si més no, el més significatiu. Ah? Sí, però es pregunten algú del públic de i això com es fa, no? És a dir, com fem un desplegament des d'infantil, primària, secundària, com ho fem paulatinament, com comencem, no sé si els profes...
deixeu dir una coseta i acabo. És que no, i ara ja... No, el tema aquest és que, bueno, jo penso, amb això que digueu i relacionat, els que estem aquí, tothom està molt convençut de lo que és el pensament computacional, de que hem de tirar endavant aquesta línia i tot això, però el problema és la gent que no està aquí. I per fer una cosa d'aquestes, jo crec que s'hauria de fer un desplegament, igual que el que es va fer amb les competències bàsiques, no? Des de l'administració, perquè tothom, tot el professorat, es cregui que això hem d'anar per aquí i sigui, doncs, el professor d'història, com has dit tu, doncs faci servir, jo què sé, l'escret o el que sigui, per resoldre els seus problemes. I no estem encara en aquest nivell. O sigui, nosaltres els que estem aquí som uns il·luminats, no? Que creiem que s'ha d'anar per aquí. El problema és estendre aquesta taca d'oli a la resta de la comunitat educativa. Vale, ara contestem la pregunta, va, vinga. Com ho fem, això? A més, em va molt bé per el que comenta la Mireia, perquè m'agradaria lligar-ho. Jo la tasca que estic fent de voluntari a l'escola, amb l'escola estem molt contents, ha funcionat, llavors el que estem fent és ampliar-ho a tot el municipi. No? Llavors, a finals del curs passat, o sigui, com es fa això? Pues, explicant-ho. No? O sigui, hi ha gent que no hi entra perquè directament ja té por. No? O sigui, ostres, pues nosaltres el que vam fer va ser anar a parlar amb el regidor d'Educació, l'home, sí, ostres, que te farem una fira, que no sé, ostres, fira, que guai, saps? Val, però llavors heu de participar. S'han involucrat, llavors ara estem totes les escoles, vam començar amb una formació al primer trimestre, on teníem a Palafrugell el que era 35 mestres, o sigui, una tercera part dels mestres de les escoles de primària, el que eren de les públiques, però les concertades ja s'hi afegiran, una tercera part dels mestres van fer aquesta formació. De la formació va sortir un grup de treball. O sigui, ara ens estem engrescant, ens estem coordinant, no? Per tal de crear uns materials que puguem fer servir totes les escoles, no? O sigui, instituts, no? O sigui, aquí estem les escoles i els instituts, i això es fa així. Llavors, com podem fer els passos? Pues començant a P3, no? O sigui, P3 amb els bivots, no? Les abelletes o cosetes d'aquestes, així, o sigui, petites seqüències, podem fer jocs, jo sé, us explico una miqueta l'experiència de l'escola, o sigui, des de P3 que comencem amb abelletes, després al code.org, una eina genial perquè els mestres perdin por, no? O sigui, és autocorrecció, els mestres i alumnes aprenen a la vegada, no? O sigui, això es pot fer servir des de P5, ja poden començar amb eines com aquestes, després els Legos Widus, o, bueno, hi ha infinitats d'eines. O sigui. Un comentari al Twitter, volem pares com en David a l'escola, i per donar pas al Florenci, que em sembla que hauries d'intervenir, felicitar Andorra per incorporar l'assignatura de pensament computacional a Magisteri. Dos comentaris. Bé, respecte a això de com s'ha de fer, jo vaig tenir la sort de ser l'any 84-85, de ser dels primers professors de Catalunya, jo soc de Balaguer, estic a Andorra però soc de Balaguer, i està de professor a formació professional, i vaig participar al projecte d'informàtica a l'escola. O sigui, la Generalitat de Catalunya va traure 17 places de Catalunya per fer formador de formadors. Jo que la base era aquesta. Havien tingut l'experiència anterior amb els Spectrum, que es van morir en un armari de pols, van voler portar els PCs, i van dir, si portem els PCs ens passarà el mateix. Diu, traiem una beca, jo cobrava de profe, estava allà a Via Laietana, projecte informàtic de l'escola, i vaig estar un any formant-me amb un compromís d'acabar d'estar durant 3 anys rodant per la província de Lleida, Targa, Lleida, Almenar, Artesa, a fer formador de formadors. Una vegada a l'escola tenim una persona... Jo, perdó, tu, la part voluntària vols dir que ho fas pel teu compte? Sí. Vale, això és el que crec que no ha de funcionar. O sigui, voluntarisme és molt bonic, però amb això no arribarem enlloc. Jo crec que si volem dir-ho, s'ha de ficar calés. I fem així, fem formador de formadors, agafem un, per exemple, a cada centre, un de cada centre, o de cada poble, de cada ciutat, o del que sigui, i agafem, no sé si un any, 6 mesos, 2 mesos, formem-los. I aquests, una vegada estiguin a l'escola, alliberem-los també dels que els hem d'alliberar. No pot ser que faci de tutor de no sé què, estigui portant la informàtica a l'escola, estigui també, no, potser tantes coses no es poden fer, i a part els dissabtes i diumenges vingui aquí amb aquests congressos. Donem a la gent facilitats. El voluntariat és molt bonic, però fem-lo cada un amb l'organització que ens convé. Jo crec que si una institució aposta per una línia, fiquem el que hi hagem de ficar, a poc, i la formació per mi és clau.
Per això nosaltres vam dir, o formem els mestres i amb visió de futur, o aquests mestres se tornaran a estrellar com els altres. O sigui, han d'estar al dia i per això ens han volgut avançar. I per això estic satisfet de començar a Andorra, de que, almenys pel que jo conec, som de les, a nivell de Catalunya, no hi ha cap altra universitat que fiqui sense educació, i ha tingut contactes amb Lleida, amb Girona, i encara no estan amb això. Jo crec que no es pot perdre més temps. Els futurs mestres han de sortir preparats amb això. Gràcies, Florencia. Em fa patir que el Marco porta molta estona callat. I això vol dir que prepara alguna, eh? Si em deixes, donaré una visió diferent, però no oposada, sinó paral·lela, no? Hi ha la part conformal que comentava el David i la part de recursos, de calés i de reconeixement, que això fa falta. Però jo crec que realment aquestes coses arriben amb l'expansió viral. I aquesta és la vostra feina, crec jo, no? Aquests 400 que estem aquí, que ens agrada, que ho vivim i ho fem per amor a l'arte, jo crec que el que hem de fer és enganyar la resta de companys d'història, llengua i companyia perquè ho facin servir. Explico dos exemples. Un any vaig agafar un grup de tercer d'ESO, em vaig patar el que deia el currículum de tecnologia i vaig ensenyar a programar en Scratch. El dia de Sant Jordi, un 25% dels nanos, el PowerPoint sobre Sant Jordi que havien de fer, el van fer amb Scratch. Vaig haver de parlar amb la profa de plàstica, no, tio, déjalos, que això mola més que el PowerPoint. I els nanos van flipar, la profa de plàstica va flipar, i a partir d'allà és ella la que a plàstica fa servir l'Scratch. I l'altre exemple és més destroyer. Jo agafo un nano de quart d'ESO, que estava per no aprovar quart d'ESO, però tenia unes habilitats tecnològiques molt, molt, molt grans, i li dic, mira, vine tots els dimarts de 5 a 7 i mitja, que t'ensenyaré a programar un Lego en C, i participaràs en un concurs que participen els nanos de batxillerat, que és un concurs que organitza l'Eloi Puertas a la UB, que ho fa super, super guai. Bueno, durant uns mesos vaig estar amb aquest nano i dos nens de batxillerat, ensenyant a programar en C. Van anar al concurs, no van guanyar, però bueno, s'ho va passar teta i el tio va aprendre pues, una habilitat. Aquest tio fa un cicle d'automoció i fa dos anys em crida el profe i em diu, Marcos, ¿puedes bajar? Que el Hamza te quiere enseñar una cosa. Baixo el taller d'automoció, hi ha un bidó de benzina, dos tios con un extintor, un motor de gasolina i un Arduino enxufado a la palameta d'injecció del motor. I una font d'alimentació que no sé com cony se l'havia feta. No? I llavors, a partir d'allà, el profe d'automoció va dir, hòstia, pues esto de l'Arduino potser té futur, no? I llavors em va donar peu ensenyar-li el que era el Canbus i què podia fer i tota la història. Vull dir que gran part d'aquesta feina, encara que hi hagin recursos i reconeixement que fa falta i currículum, la feu vosaltres i l'heu de fer d'aquesta manera, enganyant a tothom i als professors de socials perquè ho portin a terme des de les seves assignatures. Que... Seguint amb la línia, el que sí que és cert és que des del departament s'ofereix i s'ofereix moltíssima formació. Hi ha molts professors que es formen, moltes professores que es formen, però el que també és cert és que sempre acabem arribant al mateix espectre de persones que es formen, que sou vosaltres. A poc a poc també veiem en les persones que s'estan apuntant a les cursos de formació que s'estan escampant altres assignatures. Tenim gent fent el curs de Scratch o el curs d'App Inventor que són fins i tot de les escoles oficials d'idiomes. O sigui que mica en mica això va escampant-se. Quina és la manera d'escampant-se? Quan els professors, com deia el company, se n'adonen de que allò que estan aplicant els seus companys de tecno que estan com a mig pirats, que som els que som mig pirats, resulta que funciona i que enganxa la canalla. I és amb la reacció de la canalla, amb la reacció de què estan fent i quins són els productes, quan veuen o quan es llencen. Això també ho hem vist en el concurs final d'App Education, de tota la història aquesta dels mòbils. En la primera edició van venir els professors de tecnologia, però és que la segona edició, com que els nanos han de muntar un stand, crear un vídeo promocional i un pòster i no sé què, van venir els professors d'anglès i els professors de visual i plàstica. I aquest projecte ha anat creixent a les escoles i anant més enllà de tecnologia. Aquesta és la taca d'oli que hem d'anar fent. La formació, el reconeixement, ja sabeu que ara en aquests moments s'ha publicat quina és la definició de competència digital docent. Per aquí també hi haurem d'entrar. I això també ens portarà a que els professors s'estiguin plantejant d'una altra forma aquesta formació que serà necessària. Una altra cosa diferent, si ens mirem els currículums de tecnologia, que seran millors o pitjors, això és indiferent.
però a partir de segon d'ESO està col·locat dins del currículum de tecnologia algoritmia i programació. Una altra cosa és que després jo parlo amb companys i tal i em diuen no, això no està al currículum, com que no està al currículum? I és en el currículum i s'està fent formació per això. O sigui, també són les ganes, el convèncer, el predicar, com estem predicant aquí amb tota la comunitat educativa, però que malauradament sempre arribem a les mateixes persones, els convençuts, els que ja estan convençuts. Vine a nosaltres i seu aquí. Hola, sí. Hola, sí. Ui, ei, home. Bé, doncs, deia Roser preguntes perquè quan parlàvem de les dificultats, no? De les dificultats, una era la formació i l'altra dificultat que es comenta a la xarxa és el tema de les noies, no? De com aconseguim que aquestes noies no es perdin pel camí i continuïn amb carreres científico-tècniques. No sé si podeu resoldre aquest dubte. De fet, una de les coses que ens fa, i a mi personalment, perquè aquesta és una dèria personal i em sembla que hi ha molta gent d'aquí que ja ho sap, em fa molt contenta que quan vam començar tot el projecte d'App Education, a informàtica el que vam aconseguir és que el 50% dels alumnes que ho estan seguint, recordem que informàtica és una assignatura optativa, les alumnes poden apuntar-se o no apuntar-se, doncs el 50% són noies. I quan analitzem les apps finalistes que arriben en el concurs, doncs hi ha molts grups que només són de noies i arribem a més del 50%. És a dir, que són iniciatives que hauríem d'anar incentivant perquè aquestes noies vegin que sí que poden. Perfecte. Hi ha altres iniciatives. Ara fa poc Technovation va fer tot el procés, que és una iniciativa similar, però a fora d'hores, diguéssim. Jordi? Només volia comentar una dada i és, avui dia a la Facultat d'Informàtica el percentatge de noies que es matriculen és al voltant del 10%, val? La informàtica avui dia és un grau, durant molts anys ha estat una enginyeria, però abans d'una enginyeria, la que jo vaig estudiar a la Facultat d'Informàtica era una llicenciatura. Quan jo estudiava el percentatge de noies en informàtica era d'un 40%, val? No sé què va passar, no tinc ni la més remota idea, val? Ni tan sols una hipòtesi. Però el que és cert és que quan la carrera, potser és una coincidència, però quan la carrera va canviar de llicenciatura a enginyeria, que va ser al voltant del 92, el nombre de noies es va desplomar. I això no té cap sentit pensar que té a veure amb enginyeria, perquè, per exemple, una carrera com enginyeria química és una carrera que té moltes noies. Per tant, sincerament, no tinc ni idea. La dada està aquí i no sé per què passa això. Sospito que té molt a veure, sí, ja, deixeu, amb la imatge social que es dona a l'informàtic. Vull dir, quan hi ha una sèrie molt, que té molt d'èxit, que presenta a quatre científics que, bueno, no són ben bé informàtics, són físics, enginyers, i tots quatre són nois, i les noies són comparses a la sèrie, doncs dius, potser, no? Hi ha una altra sèrie que es diu Silicon Valley, on surten uns informàtics, però cap d'ells és una noia. No sé, potser si tiréssim per aquí, no, aconseguiríem alguna altra cosa. Però insisteixo que és un fenomen que constato, que observo, però que no em puc explicar. És un dels comentaris que hi havia a la xarxa, deia això, que ens hem de sentir dir que això de programar és de friquis, que no fem coses útils. No? Mireia. Bueno, nosaltres des de Code Club i els tallers de Code Club a les biblioteques requeríem un 50% de paritat entre nois i noies, però aquí a mi també se m'ha acudit una altra cosa amb el tema noies. A veure, jo per exemple m'agrada molt informàtica, soc molt friqui d'això, però jo tinc tres filles i cap els interessa això, elles el que volen és, no ho sé, altre tipus de coses, no? I penso que potser també no, té alguna cosa a veure també una mica amb el cervell, la diferència entre nois i noies. No ho sé, no sé per què hi ha més infermeres que infermers, hi ha, potser és cultural, eh? Però jo no crec que sigui perquè enginyeria sigui un nom estrany o perquè els models siguin masculins, potser també hi té a veure, eh? Però potser arriba un moment, clar, jo he vist a casa que a mi em veuen fer això i el seu pare també i elles no passen per aquí, doncs penso doncs que no els agrada, no serà per models, no?, en aquest sentit. Uh-huh. Això, i perdó, una última cosa relacionat amb el que deia la Roser. Clar, veig que el tema des del departament hi ha el currículum organitzat, no?, per
matèries afins a la informàtica, no? Però llavors hi ha tot un desconeixement des de les altres matèries. Jo si vaig al meu institut i dic pensament computacional, ningú ha sentit mai aquesta paraula i tothom em mira molt estrany. Potser els de tecnologia, no, podrem establir una conversa. Si vaig a l'escola de les meves filles de primària, és que ni el mestre d'informàtica sap què vol dir pensament computacional. Jo crec que a part de la passió, de veure que els nanos realment tenen passió organitzant coses com tot el tema de l'Emschools i així, crec que hi ha d'haver des del departament doncs que aquest terme es faci, que els professors el fem nostre, com quelcom imprescindible per afrontar els problemes del futur de la nostra mainada. I potser s'haurà de fer una mica, no ho sé, com el que es va fer amb les competències, que no sé fins a quin punt és un model d'èxit, però que ha de ser més extès des d'una vessant institucional i no de la passió dels quatre que estem aquí. D'acord. Anava a dir una cosa, absolutament, tens raó. Existeix la competència digital, ja ho sabeu, escrita i tal, a primària i secundària. A més, es va escriure de forma volgudament interdisciplinar, perquè cada competència té un exemple i és un exemple d'assignatura que és evident a primària, però a secundària també. Hi ha exemples per aplicar a literatura, per aplicar a social, o sigui, volgudament fet així, per mostrar que fins a quin punt podem estirar tot això i hem de continuar amb aquesta, com jo penso que és això, predicar. Abans quan el Frank em tallava deia és que és el més important, jo crec que aquesta iniciativa que ara començarem de tirar cap a baix i fer materials, fer exemples d'escratx, començarem amb 5è, 6è, però tirarem cap a baix, jo crec que això serà fonamental perquè aquells profes que volen però que els fa una miqueta de por puguem-se agafar uns materials, amb uns exemples, amb uns projectes, o sigui que donar-los pràcticament fer i una formació que també estem generant, jo crec que serà l'empenta, perquè si comencem a primària tindrem més nenes, tindrem més assignatures, tindrem més professors, vindrà donat, però hem de començar des de baix, des dels petitons. El problema no és els profes que volen, és que els profes han de, aquí està la cosa, no volen fer això, han de fer això. Però hem d'anar, eh? Vull aclarir una cosa i vull discrepar amb la companya del costat. La primera és que quan deia jo abans que m'havia patat el currículum de Tecno, no em referia al currículum de la gent, sinó als que feien els profes de Tecno amb el col·le durant tota la vida. Una de les feines que vaig fer l'any passat és comparar el currículum TIC de la Gene amb el de Madrid, amb el de Londres, em sembla que era, i la veritat és que jo, sota el meu punt de vista, el que té molt, molt, molt bé el currículum català és que és molt obert i, com deia la companya, està integrat i es pot integrar quasi en qualsevol lloc. Vale? I ara poso un exemple de per què el que comentava la companya potser no és bona idea. Una de les feines que vaig fer fa dos anys és fer un curs d'aquests online massiu pels profes de la Comunitat de Madrid, de coses de programar. I llavors jo vaig fer aquell curs que el feia per una empresa tal, vaig fer i tal, i quan arribo allà, arribo a Madrid, estaven gravant i ve un senyor que era profe de Tecno i em va mirar amb mala cara i vaig dir, hòstia, què conyo passa aquí? I li vaig preguntar amb un i clar, el tema és que els profes de Tecno de Madrid estan obligats per llei a primer d'ESO fer no sé què, a segon d'ESO fer no sé quants, i clar, jo em vaig sentir malament perquè dic, ostres, ara, o sigui, sóc el cabron que els està fent que això ho facin, i potser hi ha profes que diuen, bueno, tio, és que això no és el meu, o ve d'una altra forma. Jo personalment prefereixo que és millor la integració d'aquesta forma com la fem aquí, que no potser com fan un altre lloc. També és una cosa com molt personal. Jordi, em volies parlar, també aprofito, un dels temes era això, precisament la obligatorietat de fer això a l'educació obligatòria, a infantil, primària i secundària. Jo això no m'hi fico, volia tornar al tema de les noies, l'informàtica. Només volia puntualitzar una cosa, afegir que sempre hi ha una altra manera de veure això, val? Que no és la meva, he de reconèixer que no és la meva, però com que no surt mai en aquests debats, no? I em sap greu perquè és una opció que podríem prendre, i és, escolteu, si a ningú li importa que hi hagi més infermeres que infermers, per què ens ha d'importar que hi hagi més informàtics que informàtiques? És una possibilitat. Jo crec que aquí hi ha debats, Lorenzi. Sí. Existeix la possibilitat de veure-ho així. Recollint una mica el teu tema de l'obligatorietat d'estar formats contínuament. Aquí també us presentaré una experiència, sembla que va ser l'última classe,
amb aquesta assignatura de pensament computacional, com que és una assignatura optativa, també tinc un alumne d'informàtica. I quan es vam fer una taula una mica de debat, de dir, bueno, nosaltres sortirem, dient als estudiants, nosaltres ja sortim preparats amb això, però diu, clar, diu, i els que estan a l'escola? I el d'informàtica salta i diu, però diu, quin problema hi ha? Diu, és que no esteu mentalitzats per la formació al llarg de la vida. El d'informàtica té molt clar que si està 3 mesos parat, no pot continuar, ha de tirar. O sigui, els alumnes d'informàtica surten amb el títol caducat. Ells estan mentalitzats que tota la vida estaran al darrere. I no entenia aquest noi com els altres 9, que són de l'educació, es pensaven, diu, jo tinc el títol i ja hauré acabat. Dic, doncs vas, diu, aneu equivocats. La formació és al llarg de la vida. I va ser una gran lliçó d'aquest alumne d'informàtica respecte a l'altre. Ell està mentalitzat, el d'informàtica, que tota la vida s'haurà de preparar. Per què? Perquè això evoluciona. A canvi, sembla que els que som del món de l'educació, quan ja tenim la formació, pissarra i tirando. Doncs va ser que no. En David, ens pregunten quin paper tenen les famílies en tota aquesta moguda. De fet, l'escola Carrilet és una escola que està molt oberta que els pares hi entrem. És una escola pública, però que des de sempre doncs, ajudant a la lectura, ajudant amb mates, ajudant a fer material, sempre està molt obert això que entrem. Val? O sigui, i les famílies, aviam, de moment aquest projecte l'estic portant endavant jo, les famílies que tenen, doncs, tenen ens ajuden, nosaltres fem programació i robòtica, per exemple, en 5è i 6è, pues a 6è ens ajuden a portar els nens a Olot, quan fem la festa, quan anem al Robolot a competir allà, pues venen les famílies, val? O sigui, però això és un tema de la filosofia d'aquesta escola, val? Que és molt oberta, molt transparent a que els pares estiguem allà. Llavors, volia comentar també, jo crec que el tema de que hi hagi menys nenes que fan una cosa o que fan una altra, jo crec que això és cultural. O sigui, és culturalment que les matxaquem i que llavors pues, tiren cap a altres coses. Jo és el meu pare. Però creieu clar que tenim el servei diferent, sí, tenim el servei diferent, però que tinguem el servei diferent no vol dir que, ostres, que no ens hagi d'agradar això o no ens hagi d'agradar l'altre. O sigui... Creieu per això que tot això és una moda? Vale, no, la taula rodona parla una mica del futur, no? Del futur, del pensament computacional a l'aula. Aviam, jo això veig que això ja és el present, no? O sigui, el tema Scratch, trigarem un any, trigarem dos, trigarem tres, però s'estandarditzarà. Val? O sigui, amb temes com aquests, no, que ja començaran amb el 5è, 6è, abans a fer robòtica, i llavors, programació, llavors el que hem de pensar potser és en canvi de metodologia. No? O sigui, el que hem de fer el canvi no és seguir fent la classe de programació allà tots matxacant, no? O sigui, sinó que hem d'anar ja a projectes Steam. No? O sigui, ja hem d'anar, la programació serà una eina per crear alguna cosa. No? I serà el crear aquesta cosa, no? El que serà la metodologia. Això ja amb la robòtica ja està molt lligat, amb l'Scratch i robòtica ja està fet, no? O sigui... Ara, perquè ho has dit tu, no? Has dit Steam. Què en penseu de la incorporació de l'art, de passar de l'STEM a l'Steam? Bàsic, és bàsic. Es tracta de fomentar la creativitat. No? O sigui, si som quadrats, o sigui, la part artística és molt important, crec jo, amb els projectes Steam. No? O sigui... Penso que si el que es tracta és de fomentar la creativitat, diguéssim, per fomentar la creativitat no cal afegir l'art perquè la ciència i les matemàtiques ja la fomenten prou. Una altra cosa és que l'art sigui interessant i formi part de les qüestions bàsiques que s'hagi d'aprendre. Però fomentar la creativitat no és algo que l'art tingui en exclusiva. Depèn de si aquesta es llegeix com a només art o té aquest vessant de disseny. Si estem parlant de STEAM, on tenim tecnologia, enginyeria, hi ha una part de disseny que és fonamental, no només en la qüestió de disseny d'objectes, disseny de productes, sinó també aquest disseny d'un programa informàtic, per tant, aquesta modelització entesa així. Si s'entén com a art exclusivament,
i només ens quedem la creativitat, jo crec que queda coix. És en el sentit de crear coses noves. Ens pregunten, un segon. Que parla el Jordi. Però el disseny de software és una enginyeria. Sí, sí, sí. Però tot el procés de disseny, per exemple, una de les coses que ens està costant moltíssim que s'entengui en App Education. O sigui, quan anem a crear una app, no podem oblidar tota la part de grafisme. No anem a programar només. Estem generant una app que va dirigida a uns nens petits, a uns adults, a una gent gran. A uns colors determinats ens transmeten unes coses o unes altres. És a dir, hi ha tota una part de disseny gràfic que també entra dintre de la programació, del lloc, aquestes aplicacions que estem fent que s'han de tenir en compte. Que sigui més o menys agradable el so. Hi ha una part d'aquesta creativitat que entra a formar part dels productes tecnològics que estem desenvolupant. S'ha de tenir en compte. I potser ens oblidem una miqueta. És la part que ens costa més en els profes de tecno, de vegades, de veure. Aprendre a programar o programar per aprendre? Pregunta. Programar per aprendre. Clar. Era fàcil, en el fons, aquesta. No sé qui la feia, però era fàcil. Sí, jo trobo que sí. Mireia, ja volies dir alguna cosa? Sí, perdó, que insisteixi, però vull tornar amb el tema de l'obligatorietat. Sí. Val? A veure, nosaltres com a professors i mestres o com a docents tenim una responsabilitat social, no? De preparar els nostres alumnes pel que vindrà en el futur, no? Amb el que bonament sabem ara. Llavors, si nosaltres o considerem com a societat que el pensament computacional és una cosa imprescindible perquè aquests nanos puguin afrontar amb garanties aquest futur, això, no fotem, ha de ser obligatori a ensenyar a les escoles, s'ha de treballar de manera obligatòria. O sigui, hi ha coses que nosaltres no discutim, no? El que passa és que depèn de si considerem aquesta habilitat una cosa fonamental o no. Perquè jo què sé, per exemple, ballar sardanes, doncs no s'ensenya obligatòriament a les escoles. Entraríem en un altre debat aquí, no? Però quines són les línies fonamentals que cal nosaltres que transmetem als nostres alumnes? És el pensament computacional una cosa fonamental o no? Perquè si és una cosa més lúdica i no cal, doncs llavors que els que siguin més convençuts que ho facin. Potser el Florenci... No. Sí. Jo crec que vull dir, a l'escola durant uns anys s'ha intentat molt de voler fer els alumnes usuaris. O sigui, hem perdut molt temps fent els usuaris quan ja ho són. Que prenguin Word, full de càlcul, presentacions PowerPoint, i el mestre s'esforça ensenyant-li, quan aquell alumne sense ensenyar-li és capaç d'anar molt més lluny que el mestre. O sigui, hem perdut molt temps. O sigui, usuaris ja ho són. O sigui, fora. Ara ells volen ser creadors i ens ho demanaran. I nosaltres hem de poder que ells puguin ser creadors de tecnologia. I per una altra cosa, o sigui, ningú dubte de que s'ha d'ensenyar ciències a l'escola, física i química, estem en un món que ens envolta així, però és que estem envoltats d'aparells que tots o són programats o són programables. Doncs, i això d'aquí hi és per quedar-se, o sigui, que això d'aquí és la onada. Llavors, si estem en un entorn de que tot està programat i es pot programar, per descomptat que els alumnes han de sortir amb aquesta mentalitat. I un exemple que els fico als estudiants. Dic, un enginyer, o sigui, un enginyer que no tingui una part cada vegada més important de lo que és pensament computacional, o sigui, si va un enginyer a la SEAT que sigui un enginyer mecànic, a dos quarts de nou l'envien cap a casa, perquè els cotxes de mecànica només n'hi tenen 18 a dos quarts de nou, perquè tot el més és tecnologia. Llavors, o ets d'aquest món o no tindràs feina. Aquesta és la meva opinió. Jordi? Sí, a l'UPC, a primer de totes les enginyeries hi ha programació. De psicologia teniu l'idea bé. Molt bé. Marco? Crec que una mica, no, bueno, jo no sé el que... Però més que el pensament computacional, jo el que busco és una societat que estigui, que integri la tecnologia d'una forma propera, crítica i pragmàtica. Vull dir, i això ho farem, ho hem de fer perquè no és un futur, és un presente i això passa ja. Vull dir que això aquí en aquesta línia de treball crec que estem d'acord tots. El que passa que l'altra és quina és la millor forma de fer, no? Quina és la millor forma de convèncer a tothom perquè aquesta és la línia correcta, no? Potser una o una altra, no ho sé, no sóc jo qui ho ha de decidir. Clar, aquesta és una pregunta que en el fons és interessant, que és sabem quantes escoles, no sé si algú pot contestar això, sabem quantes escoles, per exemple, a Catalunya estan fent servir Scratch o programació? No tenim aquest registre. Sé que a Scratch Català hi ha una secció amb un mapa que voluntàriament has de posar. El que, si sabem, a veure,
i ara va una petita tabronca. El que sí que és cert és que des del departament des de l'àrea TAC, que és on estem nosaltres, ens costa moltíssim poder arribar als centres. Ja sabem que hi ha una allau de correus, que us envien molts correus, però clar, l'única manera de saber què feu, què deixeu de fer, què necessiteu, què voleu, és aquesta. Vull dir, no podem anar centre per centre. O bé amb els CRP, serveis territorials, ens hem d'acostar als centres. Aleshores, per exemple, per saber els centres que estan fent AP Education, cada any s'envia els professors de tecnologia s'envia un correu i diu, ho esteu fent o esteu aplicant? Perquè si ho esteu aplicant ens ho dieu, perquè us volem ajudar, us volem posar a la vostra part experts del món de la tecnologia perquè vinguin a les vostres escoles. O sigui, estem donant una sèrie d'ajuts als centres, però no sabem a quins centres. Aleshores, ho preguntem a principi de curs, però rebem doncs, les respostes que rebem. Ara podem dir, per exemple, que App Education estan fent entre tercer, quart i cicles formatius, que sapiguem que ens han contestat unes 350 escoles i això implica 20.000 alumnes. Però després comences a parlar amb altra gent i jo també ho faig. Ostres, i no us puc ajudar, us volem ajudar. I d'escatx és més difícil, perquè ja és una cosa més voluntària. Però ara que arrenquem tot el procés, doncs és un tema que volem saber, que volem conèixer, per saber quina és la magnitud d'ajut que podem donar des del departament. Uh-huh. Em demanen així, diu, hi ha batxillerat? Perquè no, és veritat que no hem parlat d'aquesta etapa... Jo venia amb aquesta pregunta apuntada. Crec que l'edat ideal pel programa és batxillerat i no puc, perquè estan muy, bueno, han de fer la CL, que és superimportant, més important que programar. Molt bé. Pues dicho queda. Em pregunten, una de les preguntes que veig també, que és sobretot, es centra bastant en la formació. No? De nou tornem en aquest bucle, telemàtica n'hi ha prou, hi ha algun acompanyament, creieu que l'acompanyament és necessari als centres? De formació fem majoritàriament telemàtica, ja ho sabeu, però sí que fem jornades, diguéssim tallers, workshops, jornades específiques. Amb tot el projecte de Education, per exemple, en portem aquest any 4 o 5 i hem fet 3 tallers d'App Invento, que a més han tingut una demanda impressionant, sempre s'ha quedat gent en llista d'espera i el que hem hagut de fer és que si ho feies una vegada no ho poguessis repetir, perquè ho fèiem amb diversos nivells i que la gent necessita o vol aquesta formació presencial. Però ja sabeu quina és la situació i el que intentarem serà potser incrementar tot això, però sí, la formació presencial va bé. Hi ha un altre, només un segon. El que també és cert és que ens costa una miqueta el tema del també la telemàtica. Hi ha molta demanda, o sigui, hi ha places i fins i tot hi ha unes places limitades, s'apunten les persones i a l'hora de la veritat de 100 persones segueixen el curs 60, 40 i hi ha gent que s'ha quedat a fora. Això, aquesta manca de seguiment és molt important perquè això implica una previsió de formadors, una previsió d'espais, una previsió de temps, que clar, ens trenca tots els esquemes. Aleshores, aquesta manca de, bueno, m'apunto i ja veuré, això ens fa tallar molts recursos, no sé si m'explico. Em sap greu, però ho hem de deixar aquí. Només us volia dir, que aneu marxa, quietos, paraus. Un comentari que diu, quin plaer, una taula rodona que és rodona i no són monòlegs, és a dir, moltes gràcies a vosaltres per participar. Un aplaudiment per aquesta taula, sisplau. I jo...